El pavelló esportiu del Col·legi Pare Manyanet de Reus ha acollit la final del campionat de la fase nacional de gimnàstica rítmica. Hi han participat una vuitantena de clubs de tota Catalunya, amb un total d'unes 500 gimnastes. Perquè hi ha quasi 550 famílies, és un dia molt maco per la rítmica perquè és una trobada a nivell de Catalunya, et trobes amb clubs que normalment no veiem, i és una jornada molt maca i festiva. Del Pare Manyanet només s'ha classificat un conjunt que ja va disputar el campionat que organitza el Consell Esportiu del Baix Camp i la fase territorial. La secció esportiva treballa a la base, però també hi ha nenes que han fet el salt a la Copa Catalana i competeixen per tot el territori espanyol. Quan més fas, més vas a competicions, més bons resultats tens, és un peix que es mossega la cua. Més implicació tens dels papes, més exigència hi ha de part de les entrenadores, més nenes crida els bons resultats i vas creixent a base d'anar treballant. Durant la competició, el jurat té en compte diversos aspectes, com la coreografia, la tècnica, el conjunt o fins i tot la música. Tenim algunes dificultats així, doncs, que a vegades les hem de treballar molt i això, però, o sigui, estem molt contentes per el que fem. La música, doncs, és animada i amb el públic, doncs, va molt bé perquè va bé que amb la música ens aplaudeixin bé. Les nenes del Manyanet han arribat a la fase nacional, però la temporada ha estat llarga. L'objectiu des d'un inici ha estat ser on són ara. Ha sigut una temporada que hem estat bastant bé, les nenes han compaginat molt bé, ja que era un equip nou d'enguany, i bueno, arribar aquí, doncs, ha estat un premi per nosaltres. Ara queda algun torneig i vacances del tot merescudes per l'any vinent tornar a assolir i millorar el mateix nivell.